Avui em trobo a Ripoll, la capital del Ripollès, el que també es coneix com el Bressol de Catalunya. De seguida us explico per què rep aquest nom. I hi ha moltes curiositats que us podria explicar en relació a Ripoll, però jo em quedo amb les que més m'han cridat l'atenció. Per què Ripoll rep aquest nom? Jo us explicaré la llegenda que hi ha entorn al nom de Ripoll. Sembla ser que hi havia una dona que anava al mercat a vendre els seus polls i era una senyora que portava tots els polls a sobre. Però clar, com que havia de caminar i caminar i caminar, doncs li pesaven i va arribar un punt que els va deixar tots a terra, els va deslligar les potes i els va deixar córrer per allà. Clar, un per aquí, l'altre per allà, i per fer-los espavilar, que anessin tots a una, els anava dient «Arri, poll!». I de cop es va trobar un home, un foraster, que voltava per allà, i el senyor li va preguntar «On va mestressa?». I ella, que estava més sorda que una tàpia, doncs seguia en el seu mundillo i se li havia quedat el pollet més petit enrere. I li va començar a dir «Arri, poll!». I l'home va entendre que anava a Ripoll. I des de llavors, aquest home, quan parlava amb algú altre, deia que aquest municipi es deia Ripoll. I per això no és d'estranyar també que en el mateix escut de Ripoll hi trobem un gall. Ara us parlava de l'escut, que el podem veure al mateix Ajuntament de Ripoll. Doncs bé, parlàvem del gall, però a part també té com una forma de Y, que no és anecdòtic, sinó que són els rius que passen per Ripoll, el Freser i el Ter. I a part també el color. El color, aquest verd, significa el verd que trobem en les muntanyes que envolten aquest municipi. I no pots marxar de Ripoll sense abans visitar un dels monuments romànics més importants de Catalunya, el monestir de Santa Maria de Ripoll. Aquest monestir va ser fundat pel comte Guifré el Pilós i la seva esposa Guinadell l'any 879 per tal de repoblar la vall de Ripoll. Al cap de poc es va convertir en un dels epicentres culturals més importants de l'Europa medieval. I un dels elements que m'agradaria destacar especialment d'aquest monestir és aquesta portalada romànica, que està datada en el segle XII. És un monument també molt important a escala mundial. Com veieu, té molts elements que conviden a ser analitzats, però prefereixo que vingueu un dia vosaltres mateixos i aprecieu aquesta gran obra d'art. Tot i això, sí que m'agradaria destacar una part d'aquesta portalada. Sabíeu que a la portalada del monestir de Santa Maria de Ripoll hi ha esculpit un calendari de pagesos? Veniu, que us ho ensenyo. Començaríem aquí baix, al gener, que hi trobem un llenyataire fent un feix per la llar. A sobre, al febrer, trobaríem un home i una dona que estan elaborant els formatges. Hem de tenir en compte que hi ha hagut el pas del temps i per tant no ho podem veure tan clarament. Al març, el pagès conrea la terra sota els arbres que van brotant. A l'abril, ja fa més bon temps, la pastura del ramat. Al maig es cull la fruita. Al juny ja hi trobem la sega del blat. I si passem a l'altre costat, seguiríem amb la resta de l'any. Trobem el juliol, que el pagès porta la garba, és a dir, un feix d'espigues a l'era, acompanyat de la seva dona. A sota, a l'agost, hi trobem uns homes que encerclen la cup, és a dir, la bota, per la verema, per preparar-ho, perquè el mes següent, al setembre, té lloc la verema. A l'octubre tindria lloc la poda dels ceps i els porcs que estan aquí menjant, perquè al novembre, a baix, hi ha la matança del porc. I finalment, al desembre, trobaríem els esposos que estan al voltant de la llar de foc. Heu visitat mai el monestir de Santa Maria de Ripoll? Quins altres elements us han cridat l'atenció?